El cap és riquesa, sentiment i alegria. Vaig venir a Sant Sadurní d'Anoia fa més de 40 anys i des d'aleshores em sento connectat a la terra i les seves vinyes. Gràcies a totes les persones que treballen i han treballat la terra fent d'aquestes vinyes l'aigua de Sant Sadurní. Per tots aquells que cuiden del medi ambient i de cada detall en la biodiversitat de les terres del Penedès, tenint en compte el producte de proximitat. Cuidant de la qualitat d'allò que tant estimem. En tot el procés es cuida el mínim detall, des de que arriba el raïm fins que el col·loquem al tap de suro, passant per tots els mesos que estan en barrica fermentant per tenir una bombolla perfecta. L'instant en què obrim l'ampolla a la taula, amb amics, familiars o amb un mateix, sempre és un bon moment per gaudir de tot allò que ens dona la nostra terra. El cava és una tradició i hi ha costums que no es poden trencar. Salut!